Hola, me n'he vingut a Lisboa perquè tinc 3 mesos d'estada de recerca ací a la Universitat de Nova de Lisboa. Necessitava un paró també, necessitava poder estar tranquil·la acabant una sèrie de projectes que tinc en dansa, unes escriptures, una actualització de la pàgina web. I per tant la meva idea estos mesos sí que és fer-vos algun vídeo i acabar de posar-me al dia en una sèrie de coses que m'han passat en 2024 que no he tingut ni temps de poder explicar i que en els vídeos que us faré estos mesos de Lisboa doncs espero poder compartir amb vosaltres i que també em servirà per a estructurar-me jo i veure on estic, cap a on vaig i intentar fer les coses millors. Per cert, ahir hi ha un arc de Sant Martí i ho considere un senyal positiu de les coses bones que em passaran ací i que intentaré no contar la meva vida, perquè ja sabeu que no sóc molt de contar la meva vida, però sí poder-vos posar al dia de les meves investigacions i de les coses que faig d'escriptura, no? A la universitat i també pel meu compte. És per això que hem deixat en pausa 3 mesos les actuacions del grup de Palmer, que reprendrem amb molta força al mes d'abril, i també les gravacions del Chusma de Luxe, que reprendrem el 29 de març a Barcelona, a la Casa València Barcelona. Si voleu vindre i esteu convidats i convidades i convidadis. I estos mesos sí que tindreu 3 capítols de Chusma de Luxe que estan per eixir encara, però els podreu tindre perquè els està editant José Molins i estaran pronte disponibles i els anirem penjant. Bé, doncs vos desitge molt bon 2025. Intentaré fer vídeos, que porte un any i mig sense fer-ne molts, perquè he estat més, doncs, traient-me la plaça de titular d'universitat i fent actuacions del Chusma i de Palmer, però estos 3 mesos intentaré tornar a connectar amb tots vosaltres. Salut, força i una abraçada.